Aquest curs es destinaran 48 milions d'euros per a 80.000 beques menjador. Veurem si seran suficients perquè, segons l'ONG Save the Children, un de cada 3 infants de casa nostra viuen en risc de pobresa o d'exclusió social. Creu Roja assegura que 8 de cada 10 famílies en risc de pobresa no poden facilitar als seus fills el que necessiten per anar a escola. Paral·lelament, diverses veus, com la Fundació Bofill, han denunciat poca decisió a l'hora de combatre la segregació escolar i un augment de les desigualtats educatives en funció de l'origen socioeconòmic de l'alumne. Els plantegem les següents preguntes. Quins recursos destinaran a garantir que els infants en edat escolar facin 3 àpats al dia? Quins barems proposen per avaluar si una família té dret a una beca menjador? Quines mesures contemplen per evitar la concentració d'alumnat amb dificultats d'adaptació? Quin model d'horari de jornada escolar garanteix millor la igualtat d'oportunitats? Té la paraula a Josep Bargalló de Junts pel Sí. En primer lloc, totes les famílies, els fills de les quals els serveis socials indiquin al Departament d'Ensenyament que necessiten beca menjador, tindran la beca. Totes. Totes. Perquè aquesta ha de ser una partida permanentment oberta. No pot ser en cap cas. No ha de ser. No ho serà una partida tancada. Totes. Totes. Hi ha una partida, perquè tots sabem, tots que per tècnica pressupostària existe una partida, però ha de ser oberta. Serà oberta. No hi haurà cap família que tingui algun fill que els serveis corresponents hagin dictaminat que necessiti beca menjador que no la tindrà. Això per una. Segon, l'escola per ella mateixa no pot cobrir les necessitats de tots els nens i les nenes sempre. És a dir, estem parlant del dinar i potser d'un esmorzar. Estem parlant del dinar i potser d'un esmorzar de 5 dies a la setmana d'uns mesos molt concrets de l'any. Per tant, la solució a aquesta realitat no és només a partir del Departament d'Ensenyament, no és bàsicament a partir del Departament d'Ensenyament. Els nens i les nenes del nostre país que necessiten menjar 3 vegades al dia i ara no ho fan, no ho solucionarem només des del Departament d'Ensenyament. I això queda clar. El Departament d'Ensenyament, si us voleu, l'escola ofereix i no pot oferir més el 10% del menjar d'un nen al llarg de l'any. El 10% dels àpats del menjar d'un nen al llarg de l'any. I per tant, aquest 10% no hem de garantir, però no ens hem d'oblidar de l'altre 90. No ens hem d'oblidar de l'altre 90. La segregació. La segregació necessitem un... Comencem. La segregació més bèstia de les escoles concertades que segreguen de manera conscient, que no són totes, però n'hi ha, aquelles escoles concertades que segreguen de manera conscient, tindrem un marc jurídic que ens permeti actuar, i que no el tenim. I que no el tenim. I que, a més, la ONCE ens l'ha acabat de treure el poc que tenim. Jo recordo perfectament haver signat la retirada del concert a algunes escoles perquè el criteri era que no complien, que segregaven, i recordo perfectament que un jutjat no va admetre la retirada del concert i no el va donar. Per tant, el que no podem és continuar així, i per tant hem de fer un marc legal que ens ho permeti. I el marc legal que ens ho permeti està al mateix cantó que la misèria. El mateix cantó que la misèria. O construir un marc legal propi, o un marc legal propi del 100%, o no ho podem fer en el qual marc legal de l'Estat. O no ho podem fer. Perquè quan ho hem intentat fer, no ens ho han deixat fer. I insisteixo aquí, dir-ho en primera persona perquè vaig dir el cas
de la retirada d'uns concerts educatius en uns centres era flagrant incompliment, i un jutjat de Barcelona, amb un jutge concret que era reiteradament el mateix jutge, denegant sempre el mateix jutge, doncs va tornar al concert. La segregació que hem d'impedir des de l'escola passa com també en el menjador. No és l'escola l'únic instrument per impedir la segregació. No és l'escola l'únic instrument per impedir la segregació. Ciutats que segreguen, molt difícilment contindran escoles que no segreguen. Ciutats que segreguen, molt difícilment tindran escoles que no segreguen. L'escola pot impedir de pal·liar la segregació que la ciutat té. I això en el territori tenim casos molt exemplars. Les ciutats que no segreguen, que tenen escoles que no segreguen, i ciutats que segreguen i tenen escoles que no segreguen. Perfecte. Marta Moreta, del PSC. A veure, ja que tinc el senyor Bargalló al costat, li contestaré una miqueta perquè així es posaré també una mica de xispa, no? Que les beques menjador han baixat 10 punts. 10 punts amb el seu govern. 10. També dir que la situació de risc de pobresa en aquest moment a Catalunya està, de joves de fins a 16 anys, està gairebé del 30%, el 28,8%. I quan parlem de beques menjador, que diem, aquí al costat deien que és molt difícil cobrir-les, home, també deien que havien tret ajudes per la segregació de sexe en algunes escoles, però n'han donat moltes per segregació de sexes. Per tant, aquests diners podien haver anat directament a les beques menjadors i no baixar 10 punts. És important pensar en el global dels nens i nenes. Els nens mengen 7 dies l'any, 365 dies. No mengen només els 5 dies que van a l'escola. Per tant, s'ha de pensar de forma global i sí que li dono la raó una cosa al senyor Bargalló, i és que això no ho pot fer només el Departament d'Ensenyament. Però la Generalitat és una cosa conjunta i la població ho pot entendre fàcil. La Generalitat és la Generalitat. Per tant, treballem amb el Departament de Benestar Social, amb el Departament d'Educació, treballem amb els departaments necessaris per poder encabir totes aquestes beques de tota aquesta gent que ho necessita. I no només en horari escolar, sinó quan hi ha casals d'estiu, que els nens també es poden quedar a dinar, o altres tipus de, no sé, podria dir quan hi enllaço amb el tema dels horaris, que la compactació en els instituts ha passat això, hem deixat de donar menjars. Per tant, aquest greu increment de pobresa infantil fins als 16 anys, que està al 28,8%, ve derivat, molt derivat per aquesta situació. Quant al tema de... No sé si els he dit tots ja. Ja els he dit tots. Perfectament. Segregació escolar. La segregació escolar, evidentment, dificulta la convivència i la cohesió social. Està claríssim. I, per tant, tots aquests paràmetres van fer que les escoles vagin tenint problemes d'aquest tipus. Per tant, continuo i reitero el que he dit. Escoles inclusives. Perfecte, María José García, del Partit Popular. Gracias. Bueno, en primer lugar, a ver, esta cuestión presupuestaria que se planteaba, o antes esta cuestión jurídica que planteaba el compañero en sí, si un juez no le dio la razón, entiendo que es porque la propuesta no era correcta legalmente. Yo creo que esto no se soluciona con el Estado propio, no sé si el Estado propio pues se piense echar a los jueces porque no nos dan la razón. Yo creo que hay una cuestión de seguridad jurídica y de estabilidad que tenemos que respetar y que va muy ligado con la economía, con la reactivación económica, que al final es lo que nos da trabajo a la gente, lo que hace que si las empresas van bien, generan puestos de trabajo, pues ganemos impuestos y podamos pagar más impuestos, y con esos impuestos pues se recaude para poder repartir y poder prestar estos servicios. Con lo cual yo creo que, como dicen, el dinero es miedoso, y si el dinero huye de la inestabilidad, de la incerteza y de la inseguridad jurídica que se presenta con una apertura unilateral en un Estado moderno del siglo XXI dentro de la Unión Europea,
abierta, pues creo que esto no nos conviene. Si ahora se está gestionando la miseria, yo estoy convencida de que después de una declaración unilateral de independencia de una ruptura se gestionará la pobreza a la enésima potencia. Como he dicho, hay comunidades en España que tienen un déficit fiscal superior a Cataluña y que dedican más dinero a la educación. Con lo cual yo creo que hay un problema de gestión, no de recursos. Todo y que el modelo de financiación hay que modificarlo, ya tocaba, y también hay que recordar que el modelo de financiación que tenemos ahora es el que pactaron Mas y Zapatero en el 2010. El Partido Popular estuvo en contra en su día, está en contra ahora, y la próxima legislatura se modificará el sistema de financiación para no perjudicar a las comunidades con potencial económico como es Cataluña, como es Madrid, como es Baleares. Becas comedor. A ver, empezando por el principio, un sistema que favorece la equidad tiene que ser un sistema que tiene una educación pública excelente e inclusiva, que quiere decir que no deja a nadie atrás. Hay que dar alternativas para que todo el mundo pueda desarrollar su potencial, para que nadie se sienta relegado, para que nadie se sienta el último. Hay que dar alternativas. Nosotros defendemos un sistema de doble libertad, un sistema donde los centros van a poder elegir el modelo pedagógico que utilizan, van a poder decidir algunas asignaturas, van a poder decidir algunos proyectos que se tratan, van a poder decidir muchas cosas, pero también la libertad de las familias después del sistema. En este sentido, llevamos dos propuestas muy concretas que comparto hoy aquí, que sería la zona única a nivel provincial y el cheque escolar, para garantizar que se da el poder a las familias. Necesitamos un sistema de calidad, donde los niños adquieran conocimientos y competencias, y todo esto en un entorno adecuado para aprender. Es lógico que si hoy aquí estuviéramos todos hablando a la vez, pues no nos entenderíamos. Ni ustedes entenderían lo que yo digo, ni yo escucharía cuando habla otro compañero, ni tampoco les escucharíamos en sus preguntas. Necesitamos un orden que llaman disciplina, que eso suena autoritario, pero necesitamos un clima adecuado para poder adquirir competencias y adquirir conocimientos. Becas comedor. Nosotros creemos que tienen que estar garantizadas al 100% y hay dinero para eso. Como digo, es cuestión de prioridades y de gestión. No es cuestión de tener más dinero. Guarderías. Las guarderías, como ustedes saben, en el presupuesto de 2015 han desaparecido, incumpliendo la ley. La propia ley que dice que la Generalitat tiene que pagar una parte de las guarderías. Nosotros destinaríamos 100 millones de euros al año, que es lo que ha dicho la UNESCO que hacía falta para... Creo que ahora esto no es un tema que lleve yo, pero creo que era un organismo internacional que hacía falta para guarderías. Libros de texto. Nosotros pensamos que prometer así universalmente la gratuidad de los libros de texto, eso es una actividad. Y además no es necesario, porque como decimos, no todas las familias están en la misma situación. Ahora, eso sí, las familias que necesiten ayuda tendrían los libros de texto gratuitos. Y para el resto se puede poner en marcha un sistema de presentación de libros de texto, pidiendo a las editoriales que los libros no se tengan que utilizar, que los niños no tengan que utilizar los libros, y puede hacerse como cuando yo era pequeña. Yo soy la maestra de mi casa y mi libro lo usaba yo, lo usaba mi hermana y lo usaba mi hermano. Cosa que hoy en día es imposible. Es el interés de las editoriales. Bueno, pues aquí hay intereses económicos que desde la Generalitat se podría presionar. Baremos. Nosotros pensamos que los baremos actuales son correctos, no es que sean incorrectos, lo que hay que hacer es aplicarlos bien y sobre todo con equidad a lo largo del territorio. En la escuela inclusiva nos hemos encontrado que unos servicios territoriales aplicaban unos criterios y otros. Esto es lo que no hay derecho, ¿no? Tenemos que ser todos iguales ante la ley y ante la administración, con lo cual establecen unos criterios únicos para todo el territorio. Absentismo es también un problema muy importante que se habla poco y esto hemos revisado experiencias de otras comunidades donde se actúa de manera coordinada desde el principio, la inspección, el colegio, la familia y los servicios sociales y se ponen en marcha medidas correctoras a los 30 días. Aquí en Cataluña nos han contado de casos que pasan 3 meses que un niño no aparece por el colegio y todavía no se ha hecho nada. Creemos que este es un problema importante y por supuesto el tema de guetos es un tema que hay que hacer desaparecer, que de hecho iría asociado a la propuesta que les he comentado de la zona única a nivel provincial para que los padres elijan a qué colegio quieren llevar a sus hijos. Gràcies. Xavier Güell, Unió Democràtica. Sí, a mi m'ha concretat una miqueta i tocava una miqueta de peus a terra. Deixeu-me que faci un parell de reflexions dels meus companys que tinc aquí a la biblioteca. Quan he sentit el senyor Barbillo que ràpidament ha dit que contestaria tot així i ha fet un discurs d'un minut i mig, però no ha concretat absolutament res. I ja entenc per què, perquè jo abans de venir aquí m'he ficat a la pàgina web de Junts pel Sí, em miro el programa de població de 170 pàgines, d'educació són 2 pàgines, i francament no diu res, no ho entenc, perquè ens portem el 28 de setembre o després, però de tocar de presentar en concret són 2 pàgines que els imprès. Faig una altra
Socialista com la que tinc a la dreta del PP. Sí que aquest any ha sortit una petita subvenció de llars d'infants 14-15. Va publicar, jo com a director m'acaba del cel, 22-23 d'agost, vaig posar conya, ha sortit una subvenció el 22 d'agost, vaig pensar, hi ha eleccions, que acabava el termini de presentació el 14 de setembre, dilluns passat, així ens corre cuita. Però res, està 300 euros per família, una cosa molt petita, però ha sortit. Estic d'acord amb tu que realment des d'un principi fins aquí ha anat baixant. Però va sortir el 20 d'agost, res, típic, com que hi ha elecció, ràpidament foten una subvenció. Així mateix, 14-15, però acabava el termini, 14 com els objectius de l'octubre representat. I les municipals era la diputada d'un objectiu, la de presentar jo. Tu que hem de presentar i concretem més, beques menjador. Abans dic una cosa, si en aquest país ha salvat la crisi, ha salvat la crisi, ha sigut la família. Quantes famílies que dins de cadascú de vosaltres podem saber, hem salvat la pobresa, hem salvat moltes situacions, avis amb les seves pensions, etc. És una vergonya com a país que et trobis entitats amb tot el mal cor, com Càritas, que Roja que ajuden, i les entitats bancàries que fan membres com la Caixa que diu cap nen sense bigote no funciona allò de la llei. És una vergonya com a país que això passi, però una part és un luxe que hi ha entitats que ho facin, tant mercantils podríem dir però és una vergonya. Jo penso que amb això no estem d'acord, qualsevol d'aquí diríem que beques menjador quan fa falta per a vostè n'hi donaria. Això jo crec que ens posarem tot d'acord. Escola inclusiva, com a director també toco de peus a terra concrets. Clar que estem a favor de l'escola inclusiva, ningú dirà que no. Però escolteu, vosaltres som pares. Quan us costa perquè passi algú de l'IA, no tinc càmera com a escola? La psicopedagog, això sona? Quants en tenim? Pocs. Toquem de peus a terra. Falten recursos en gent de l'IA, jo toco de peus a terra. Vetlladores, hi ha algun nen que té necessitats educatives especials. Us toca amb alguna classe de vosaltres. Quantes en tenim? Poques. I quan te la donen amb comptagotes, i no te la donen ni per 25 hores, te la donen per 17 hores. Home, per amor de família, falten vetlladores, sistemes grans. Això és el que fa falta en un país. I això ho tenim escrit a la gent d'Unió, i està en el programa electoral, perquè l'hem fet tocant de peus a terra, ho volem redactar dient què fa falta en una escola. I trobareu això al programa d'Unió. Vetlladores, que algú diu, ostres, això m'afecta. I això és el que parla. Gent de l'EAF, està escrit, perquè nosaltres hem redactat el programa de pensar el que feia falta, tocar de peus a terra. Una cosa important, escoles d'educació especial. Si parlem d'inclusiva, l'exemple paradigmàtic són les escoles d'educació especial. Quantes retallades han sofert les escoles d'educació especial? Que sense dir, per l'amor de Déu, no s'hi pot trobar un mestre en aquestes escoles que pateixen. Escola inclusiva, i jo vinc de l'interior, i no va passar desapercebut. Escoles rurals. Quantes vegades sense dir, per les notícies, aquest ajuntament dona llocs de treball per no tancar l'escola rural. Des de Barcelona deu fer gràcia. Si tot el Berguedà ens fa molta llàstima. Ajudem a les escoles rurals, parlem de ràtios de 25 i 30, en el Berguedà tenim escoles rurals de 5 o 6, que si es tanca l'escola el poble se'n va d'obris, vaig també dir en català. Vetllem també per aquesta gent, no ho tenim escrit en el programa, m'enteneu o no? Guarderies, faig un èmfasis. Totes les guarderies, tant municipals com privades, es mereixen una subvenció digna. En aquest país hi ha moltes guarderies als anys 70 i 80 que eren privades, que els ajuntaments no feien el servei. Després del Franco, que havien negocis i van donar servei de guarderia quan en aquest país no hi havia. I ara estan tancant. Donem un cop d'ampli de les guarderies que als anys 70 se la van jugar i ara per futbol de marca de subvenció han tancat. Havien una subvenció digna que les famílies no es costin una autèntica passetada, perquè sense dir uns guarderies que dius, per l'amor de Déu, això és una autèntica fortuna. Es mereixen tant les municipals com les que no. Quants ajuntaments han endeutat per pagar guarderies municipals? Home, busquem un equilibri. Amb això tenim tot el que seria escola inclusiva, beques menjador, etc. Joan Mena, de Catalunya sí que es pot. Sí, gràcies. Jo escoltant Unió Democràtica, sembla que vostès hagin caigut ara fa poc. S'hagin donat un cop i han vist la nefasta gestió de Convergència i Unió durant 30 anys. No Convergència, perquè vostès han governat amb el senyor Pujol 23 o 24 anys i han governat amb el senyor Mas 4 anys, és a dir, que vostès, en la mesura del que sigui, són corresponsables d'aquesta nefasta gestió que vostè ara aquí ens està denunciant. Però bueno, a mi m'agrada, i estic molt satisfet que vostès caiguin de l'arbre i es donin un cop i vegin que la gestió del govern de Convergència i Unió ha estat nefasta durant els 23-24 anys del senyor Pujol i també durant l'etapa del senyor Mas. I també doncs, li voldria respondre el que deia el representant de Junts pel Sí. Escolti'm, aquí la misèria és la que ens han condemnat les polítiques neoliberals de Catalunya.
la misèria és la que ens han portat les retallades, que és cert que no només ha fet el govern de Catalunya, Convergència i Unió, amb el suport d'Esquerra Republicana. La misèria també ens l'ha portat el Partit Popular a Espanya i ens l'ha portat la Unió Europea perquè estan atacant els interessos de les classes populars. Per tant, senyor Bargalló, escolti'm, vostè ens podrà dir, i vostè és una persona que sap el que diu, no ens digui que amb una independència formal aconseguirem tots aquests recursos. Vostè està veient què està passant al nostre voltant? Vostè ha vist què ha passat a Grècia, que no tenen capacitat de poder decidir res? Vostè veu què és el que està passant a Itàlia, que no tenen capacitat de poder decidir res? Vostè veu què és el que està passant a Portugal, que no tenen capacitat de poder decidir res? Per tant, no enganyem a la gent. Evidentment tenim tot el dret a poder decidir si som un estat independent o no, a través d'un referèndum, no a través d'unes eleccions en les que hem de triar un govern, un model de país i també un model de gestió. Per tant, segurament tots aquests elements no es resolen només amb una Catalunya independent, sinó que haurem de canviar també les polítiques neoliberals que avui estan en mans de les grans oligarquies europees i estan en mans de les grans entitats bancàries que són les que estan controlant la nostra democràcia. Dit això, senyor Bargalló, vostè també sap que aquesta misèria que vostè deia és una misèria pactada històricament per Convergència i Unió a torns amb el Partit Popular i a torns amb el Partit Socialista al govern de l'Estat. Perquè avui els tres elements que més estan condemnant també a la nostra escola pública són la reforma laboral. La reforma laboral també condemna la nostra escola pública, pactada per Convergència i Unió amb el Partit Popular, la modificació de l'article 135 de la Constitució, que ens agenolla com a poble davant dels interessos de la banca i va ser pactada per Convergència i Unió amb el Partit Popular, i el FLA, el Fons de Liquiditat Autonòmica, que avui és el que asfixia les finances de la Generalitat i que va ser pactada en el seu moment per Convergència i Unió amb el Partit Popular. I avui, senyor Bargalló, l'herència de les polítiques de Convergència i Unió estan a Junts pel Sí, que ara es diuen vostès Junts pel Sí, però en aquests anys de debat parlamentari han sigut sempre Junts pel No, perquè han votat en contra de nous equipaments a les escoles, han votat en contra d'una llei de menjadors escolars que vam proposar nosaltres, han votat en contra de recuperar les condicions laborals dels professors i les professores del nostre centre, i en aquests 4 anys de legislatura vostès a la Comissió d'Ensenyament han sigut els Junts pel No. Parlo sobre les beques menjador. El que ha fet el govern és mirar cap a una altra banda. És mirar cap a una altra banda. Ens ha costat, i aquí la senyora Cuevas, vostès saben que ideològicament estem a les antípodes, perquè hi ha representant del Partit Popular, però la senyora Cuevas sap que ens ha costat fins a 3 plens poder aprovar la partida oberta de les beques menjador, perquè la consellera Rigau no volia, i vam haver de fer fins i tot un ple monogràfic sobre pobresa per poder debatre sobre aquests aspectes, perquè una vegada darrere d'una altra la majoria parlamentària, que ara es diu Junts pel Sí, abans es deia Junts pel No, votaven en contra de totes aquestes beques menjador que nosaltres defensem. Què és el que defensem des de Catalunya Sí que es pot? No podem continuar tenint com a índex de referència l'IRSF, pensem que els països europeus tenen en compte també altres elements, per exemple l'IPREM, que és un índex de referència que no només té en compte la renda de les famílies, sinó la situació de la família, el territori on viu, i altres elements que també tenen molt a veure amb la realitat socioeconòmica d'aquestes famílies, i evidentment això s'ha de fer, les beques menjador s'han de fer a través d'una gestió multidisciplinar, no només des de l'àmbit educatiu, sinó serveis socials i qualsevol altre element que també ha de parlar d'aquest aspecte. Nosaltres ho vam proposar, ja vaig acabant, nosaltres ho vam proposar en aquesta legislatura, vam demanar que les beques menjador estiguessin blindades per llei, que fos una llei la que regulés les beques menjador. Nosaltres volíem una llei de menjadors escolars, va ser votada en contra per Junts pel No, per Convergència i Unió i per Esquerra Republicana, i acabo amb el tema de la segregació escolar. Escolti'm, senyor Bargalló, vostè sap quina és la ciutat més segregadora de Catalunya? Ho diu un informe del síndic. És Vic, governada pel senyor Vilanabadal, que va a les llistes de Junts pel Sí. Nosaltres estem en contra de la segregació per sexes, ja ho hem dit, volem eliminar els concerts, estem en contra de la segregació per llengües, que és el que proposa també Ciutadans i s'ha apuntat al Partit Popular, i estem evidentment en contra de la segregació social, que és la que es dona si no aconseguim una xarxa única, també s'està donant aquesta segregació.
I acabo... No us demanaria que s'ajustés una mica el temps, perquè ara sí que ens hem passat molt el límit que havíem fixat. I acabo perquè és veritat que tenim una asfíxia econòmica, ja ho deia, pactada per Convergència amb l'Estat, però també tenim un frau fiscal a Catalunya de 16.000 milions d'euros que podrien anar destinats a les nostres escoles públiques i aquí doncs segurament hauríem de preguntar-li al senyor Pujol, al senyor Sàcar, als senyors Bárcenas, què fem per poder evitar el frau fiscal que ens asfixia. Gràcies, reitero que facin una mica d'esforç per ser una mica més concisos perquè després el públic tingui més temps per plantejar les seves preguntes, tornar a resolucionar el tram dels ciutadans. Jo he sigut molt breu perquè m'he ajustat molt i ara m'estendré una mica més perquè he vist que els meus companys s'han estès una mica més i crec que em toca poder-ho fer. No ho he dit abans, però també soc mare i soc professora a la Universitat Autònoma de Barcelona, per tant també puc conèixer els diferents cicles educatius que hi ha aquí a Catalunya i des de Ciutadans ens sembla que és important establir prioritats. Per nosaltres l'educació és una prioritat. A on hem de posar èmfasi? Doncs en aquelles escoles públiques per poder garantir igualtat d'accés i igualtat d'oportunitats per tots els estudiants en aquelles etapes que són obligatòries. Això seria el primer que nosaltres hi posaríem l'accent. Nosaltres estem a favor de l'escola concertada perquè creiem que hi ha d'haver llibertat a l'hora d'escollir centres i també creiem molt en l'autonomia dels centres. És a dir, creiem que hi ha d'haver una relació molt estreta entre les famílies i les escoles. La societat catalana és molt plural i, per tant, aquesta societat, aquestes famílies han de poder trobar diferents escoles on estiguin més d'acord amb les seves sensibilitats i la seva manera de pensar. Nosaltres estem a favor, com no, de les beques menjador. Aquest matí a la facultat estàvem amb les meves companyes i em deia, és curiós perquè quan es parla d'educació i són companyes que tenen diferents ideologies polítiques, i em deia, en moltes coses els partits polítics es posen d'acord, però després a l'hora de la veritat, quan toca, doncs no es fa prou o a vegades no es fa res. Jo crec que des de Ciutadans tenim molt interès en que això sigui una prioritat i que sent realista, que no vol dir gestionar la misèria, sinó gestionar bé els recursos, doncs dotar d'aquells recursos necessaris perquè els infants, els estudiants estiguin bé i també, com no, els professors. Respecte dels llibres, senyora Cuevas és una quimera, nosaltres creiem que no és una quimera. Primer de tot perquè ara no fan falta tants llibres com potser uns anys enrere, ara hi ha altres eines d'aprenentatge i per tant aquest cost no seria tan alt. No és cert, senyor Mena, que nosaltres siguem partidaris de la segregació. Nosaltres som partidaris que hi hagi trilingüisme a les escoles. Nosaltres respectem la pluralitat lingüística que hi ha a la societat i la volem portar, no només la respectem, sinó que a més la defensem i la volem portar a l'escola, però no en tenim prou amb una escola amb dues llengües, volem bilingüisme més un, és a dir, volem una tercera llengua, i posarem esforços en l'anglès, entre altres coses perquè és la llengua més franca, és la llengua que serveix millor per comunicar-se, però nosaltres volem un model a 3 llengües i no una segregació d'escoles a partir de les llengües. Respecte al senyor Bargalló, fixa que si el que vol és fer una llei nova trencant el model, trencant a l'estat de dret, utilitzant el Parlament per coses que no ha de ser fixa, que el 28 de setembre no comenci. Aleshores, crec que hi ha maneres més properes, més directes, de poder atendre els infants, els estudiants, sense necessitat de trencar res. Gràcies, Xavier. Jo també, com que al principi he estat molt breu, i com que veig que el debat s'està escalfant, doncs jo també contribuiré a dir una llenya. A veure, d'acord amb el senyor Bargalló, perquè el dia 28, si el poble de Catalunya ho decideix, el poble en tant que sobirà, doncs és evident que hem de fer una declaració negativa de l'independència i començar des de zero, prendre el control de la societat i dissenyar un altre model de societat.
I el model de la CUP que proposa, de quina mena d'educació volem, doncs aquí sí que marcarem una mica de distància amb els nostres companys. Molts partits polítics mireu els seus programes i hi ha tot un seguit de coses que els mestres han de fer, que les famílies han de fer, que els estudiants han de fer. Ho sento molt, però aquí el governem-nos vol dir que la gestió és col·lectiva. En tot cas, si la CUP governa, el que haurà de fer és a sus órdenes, cantar-se davant de les famílies, cantar-se davant dels docents, cantar-se davant dels estudiants i dels nostres fills, i és a sus órdenes. Nosaltres som uns indultis, som els que hem d'administrar allò que el poble de Catalunya considera oportú. No ens agrada tant les consultes. I per això som capaços de trencar com les ganes per les consultes. Vull dir que aquí és la diferència. És a dir, tenir les meves opinions, que fins i tot poden ser minoritàries dins d'aquest conjunt dins d'aquesta sala, però no soc ningú per dir que és el que el poble sobirà, és una qüestió de model. I des del dia 28S nosaltres demanem que la gent exerceixi la seva sobirania, no que la dipositi en polítics o en gent que, ara que ens despistem, ens prendrà la cartera, bàsicament, perquè ja tenim una certa experiència. Segona qüestió, hi ha una cosa que m'he posat una mica per posar-ho, quan he sentit parlar una mica de la pobresa. Espanya, medalla de plata del campionat de la Unió Europea pel que fa a pobresa infantil. I la medalla d'or, Romania. Potser per això el senyor Albiol volia, jo deia, feia fuera romana, volia la medalla d'or per ell sol. I aquesta pobresa, ho sento molt, però aquí hi ha hagut, és fruit de decisions polítiques. Quines decisions? Home, per exemple, no acceptar aturar els desnonaments, que és una decisió política que es va dur a la Congrés espanyol, vots de manca de sensos d'acord i quins vots, això ha condemnat a milers dels nostres alumnes a la incertesa, a la pobresa perpètua.